Benta que està actuant la posició de central, Gil Gasol per l'esquerra, Barbón ho fa per la dreta, Benta, Barbón, buscava l'extrem a Pombar, obre cap a Benta, el públic demana passiu i el primer obús, la primera canonada i el primer gol del partit a càrrec de Benta. Sí, Benta que ja va ser un home decisiu al partit d'anada, avui de moment acaba d'inaugurar el marcador, si el marcatge sobre aquesta va fixis i quin passadís tan gran ha trobat, i això no es pot donar, aquestes avantatges no se li poden donar a un jugador com Benta. Malgrat que Olsen és un gran porter, no ha pogut fer res per aturar la canonada de Benta.